Saps que el conjunt de centres de la Fundació configura una constel·lació educativa? Quina floreta, oi? Però floreta o missió? Amb motiu del 60è aniversari de la declaració del Concili Vaticà II sobre educació cristiana Gravissimo Educationis, el papa Lleó XIV ens ha obsequiat amb una breu carta intensa i interpel·ladora. Jo diria quasi poètica, molt i molt suggerent. El seu títol és Dissenyar nous mapes d'esperança. Sí, 4 paraules claus. Dissenyar nous mapes d'esperança. En la trobada del 26 de juny compartiré 4 temàtiques al voltant de la carta apostòlica. La primera, esmentar les raons del papa Lleó per tal d'anomenar constel·lacions educatives a les institucions cristianes d'aquest àmbit, les passades, les presents i les que esdevindran. La segona, molt més important, les finalitats, la missió, la raó de ser d'aquest qualificatiu. És a dir, Lleó XIV reconeix el gran llegat de les institucions educatives, però el nostre món constantment canvia i està present i ple de reptes educatius. Així doncs, cal adequar, actualitzar, ser creatius, desplegar noves característiques, noves prioritats, etc., en tot allò que concerneix la nostra tasca. Tercer, esbrinarem si des de la carta podem percebre alguna aportació a aquesta feina tan interessant que esteu fent sobre el perfil competencial de sortida de l'alumnat. Finalment, intentaré sintetitzar de bracet de la carta apostòlica com esdevenir constel·lacions educatives per dissenyar nous mapes d'esperança, que és el propi títol de la xerrada. Així doncs, t'espero el 26 de juny a la tercera trobada d'educadors. Et desitjo un bon tram final de curs.